Este matí i al Saló de Plens de l'Ajuntament de Benicarló s'ha fet la presentació de la Jornada de Comerç al Carrer a celebrar el pròxim diumenge 21 de febrer. Hem comptat amb la presència de la regidora de Comerç, Rosana Marzà, així com Maria José Batiste, presidenta de la Unió de Comerços de Benicarló, que han avançat que tot just esta celebració tornarà als seus orígens, és a dir, al carrer Major i al carrer de Sant Joan el pròxim diumenge, 21 de febrer, Comerç al Carrer a Benicarló. Presentem el que és el Comerç al Carrer, que se farà este dissabte, el dia 21. Diumenge, perdona. Ai, perdona, el diumenge, sí, el diumenge 21, que serà, començarà a les 10 del matí fins a les 8 de la nit. Enguany una miqueta hem recuperat el lema de la millor oferta a dos passes. Enguany una miqueta a raïs de la iniciativa que van tindre estos Nadals de fer el mercat de Nadal que se va fer a lo que és el carrer Major i una miqueta també a petició i escoltant sempre als professionals, van decidir tornar-ho a fer al carrer Major i al carrer Sant Joan. Entonces, he intentat també complementar-la una miqueta. Tenim uns inflables, uns inflables que també estaran durant tot el dia, pel matí un ratet i per la tarda, per a complementar una miqueta l'activitat i dinamitzar pues, que, bueno, que vinguin els xiquets, que participen, hi haurà una sèrie de tallers i que, bueno, i que al mateix temps pues, que les mares pues, que també peguen una volteta a lo que se trate i que compren i que coneguin una miqueta els nostres productes. El fet de sortir al carrer, la idea és, com sempre, el fet de que les botigues tenen aquesta part de proximitat, que tot el món ja sap que les botigues de Benicarló, quan la gent va, tenen un tracte excel·lent, però és una manera de sortir al carrer, és una manera també de promocionar-se, i en aquest cas pues, de traure pues, aquestes rebaixes i aquests estocatges que a lo millor han quedat després de tota la temporada d'hivern. Enguany la veritat és que estem bastant contents perquè tenim pues, una mitjana de moment, encara pot apuntar-se gent, però tenim 37 comerços apuntats i bueno, dins dels comerços pues, tenim productes molt variats, principalment botigues de centrades en el tema de la roba, després també tendes de calçats i després també tenim tendes de complements, com per exemple pues, un estudi fotogràfic, perfumeria, llibreria, bolsos i joies. Vull dir que és una miqueta el fet de voler fer participar, de voler col·laborar i també de fer una miqueta d'ambient i de festeta. Ara vos passaré a Maria José, que ella pues, encara té més experiència que no jo, com a presidenta de la Unió de Comerços, i bueno, ens explicarà una miqueta pues, totes aquestes iniciatives del comerç al carrer, per què funcionen, la finalitat de que els agradi a ells també sortir i muntar tota... En el decurs de la roda de premsa també li hem preguntat a la presidenta de la Unió de Comerços de Benicarló com ha afectat el canvi climàtic en un hivern que fins ara no ha fet fred. Va així per part de tots, vam consensuar que pensàvem que era millor este puesto. I a veure, de moment s'han apuntat, el que ha dit ella, bastants comerços, molt variats, que això és l'important, que estiga molt variat perquè l'oferta a la gent li resulta atractiva, perquè com més variat és, doncs millor. La finalitat del comerç al carrer doncs, és rematar una mica les temporades, tant a l'hivern com a l'estiu, on se poden trobar els preus bastant més rebaixats que fins ara els hem tingut. També és traure una mica d'estocatge. La gent que ve a comprar comerç al carrer sap que trobarà ofertes molt bones, preus molt bons i la qualitat dels comerços que surten, que no és que siguin productes especials per això ni moltíssim menys, són productes de la qualitat de cada tenda que surt a preus bastant més rebaixats. Estarà sempre estant molt animat, esperem que aquesta temporada, aquesta nova edició, pues, continuï estant més animat i més pues, que enguanyen els hinchables i això mentre les mares compren, pues, els crios podran tindre una mica d'esgarro per allí i també, pues, més que res això, no? Que la gent que s'anime, que les ofertes seran boníssimes. Per lo menos en tots els que he parlat, tots han dit que van a rebaixar bastant i que van a traure ofertes molt bones. Pues això, animar la gent a que vinguin a veure-nos, que allà estarem de les 10 del matí a les 8 de la tarda. S'ha notat bastant, s'ha notat tema prendes d'abrigo o calçat més tipus bota i cosa d'esta, la gent no li ha vellit comprant-ne massa, la veritat ha sigut eixa. Compres a vegades una mica per capritxo, perquè t'avellis, però no per necessitat, quan les temperatures ens han afectat bastant esta temporada.
Lo mal és que ara que ve el fred, ja quasi tenim lo de primavera, però bueno, sí, sí, sí que s'ha notat en les prendes d'abrigo, sobretot. És el comentari general de les tendes, que de ventes menys. A veure, en prendes d'abrigo, el que són abrigos, jaquetons, bufandes inclús, les bufandes. Enguany ha sigut guants, una cosa tan simple com els guants. La gent que ven guants diu que no n'ha venut enguany. I botes, jo per exemple, que els meus són botes, se n'han venut moltíssimes menys. Tema fred, la gent diu, és que no havies ficat-les, i la realitat és això. Sí, però bueno.